Aquest conte se titula Ouija Model. Mama, Ouija Model, però si només té 6 anys. És igual, mama. Ell edita el diari i diuen que hi ha models de totes les edats. Per què s'ha hagut d'aprendre a llegir tan aviat? Vens de dormir. Mamà, te'n recordes que volia ser model? Sí. Porta anys, sisplau. Però t'hauràs de fer un buc i això deu ser car. No et preocupis per això. Jo ganaré molts diners. Ho tens tot previst, eh? És clar, mamà, estem parlant del meu futur. D'acord, anem-hi. Hola, maca. Com et dius? Vull ser model. Vaja, ho tens molt clar. Molt bé, bonica. Vine aquí, seu i fes tot el que et digui. Que no he de pujar una passadera. Ha, ha, quina gràcia. Això vindrà més endavant. Ara mira la càmera i somriu. Riu, dona. Les models no riuen, fan cara ben seriosa, que jo he vist. És clar que ets una nena molt llesta, però per fer-te un buc necessitem fotos teves amb expressions diferents. Fes cara d'espantada! Que facis cara de por! Pensa en un monstre! Pensa en un vampí! Els vampís no em fan por. La meva tieta va fer un pendoll d'arts i el que manté a ratxa. Renoïda criatura, a veure, imagina't alguna cosa emocionant. Imagina que ja és model i desfiles per la passarel·la i que tothom et fa fotos. Però ja ho he dit, que jo volia pujar una passarel·la. No entenc qui faig aquí asseguda. Això no és gens emocionant. Que no ho veus? D'acord, tornem-hi a provar. Explica'm que faràs aquest estiu. Segur que aniràs a la platja o al càmping i faràs un munt de coses divertides, oi? Doncs no, aquest estiu la mama treballa i es quedaré a casa. Diu que farem que sortirem al vespre a fer gelats, però ja en tinc molt previst que serà molt avorrit. Sí, sí, ja ho entenc. Escolti, miri, no tothom serveix. És molt petita. No pateixi i gràcies per nosaltres. Mama, quin rotllo! Almenys no ens han pagat fer res. Les models no riuen, fan cara seriosa. Cares estranyes i que riuen sense gana. És clar, reina. En general, la gent riu quan li fan una foto. Quin pal! Sempre que heu de fer fotos, hem de somriure. Pues ja no vull fer-ho. Ja ho sé, per això no entenia que volguessis ser model. Doncs jo ara vull... Doncs jo ara què faig? Si hi ha un munt de coses per a fer, a part de model, no hauries pensat en res més? No, la Diana diu que vols fer metgessa, però a mi no m'agraden les injeccions. No t'amoïs, tens molt de temps per pensar i descobrir altres coses que et faran molta il·lusió. Vinga, anem a jugar al jardí. Compte, senyorita Jones, vigili que hi ha una anaconda!
I vosaltres, doctora Bingrito, miri un trapitza, s'acaba d'ençar un aiguamoll. No es mugui, que li fan una foto. Somriu!